L'espai tecnològic del Raval no es llença res. Els teclats i les planxes de les torres dels ordinadors poden transformar-se en un taulell i peces d'Scrabble amb una mica d'imaginació i de traça. Es tracta d'un projecte conjunt amb nens i nenes d'entre 8 i 9 anys de la Fundació Joan Salvador Gavina. Des de fa mesos treballen amb un eix continu, les emocions, a través de diverses vessants interactives com ara la música o els codis QR. Avui toca el reciclatge i cal construir paraules que expressin sentiments amb el seu joc nou, així que imaginació al poder. És bujarrat! Hemos quitado la ficha de teclado y queríamos que hacer qué grupo somos y hacer emociones. Para hacer luego que hemos hecho formas, hay emociones, por ejemplo, han hecho contentísimos. Hemos hecho contentísimos, podíamos haber hecho amor, podíamos haber hecho, teníamos muchas cosas para hacer. Hemos hecho feliz, alegría, contento, triste. Enfadado. La idea va néixer al punt davant de l'acumulació de material vell i inservible. Aquesta idea del reciclatge neix a partir de que m'adono compte que un dia buidant els armaris tenia guardats 200.000 peces que dius, i això què em faig, i això què em faig, no? I dius, la llenço, la llenço, la llenço i la porto al punt verd. I mai l'he portat a punt verd, no? Allò del síndrome de Diògenes, que tothom diu, i les anava apilant dintre de l'armari. I l'últim que va ser amb ocorre va dir, bueno, comencem a inventar tallers, no? I vaig començar a buscar per internet i em vaig trobar, pues, tallers com aquests que veiem aquí, no? Amb els disquets o aquest altre que tenim aquí fet amb un rellotge, no? I vaig dir, bueno, pues, començarem a inventar tallers, eh? Muntarem creuers, muntarem polseres amb les tecles dels teclats i vaig dir, hosti, un dia, i per què no muntem un Scrabble, no? O sigui, total, els nens estan treballant emocions, estan treballant, estem buscant, estem fent còdics QR perquè ells facin mímica i interpretin una emoció, estem escoltant música i cada cançó l'assimilem a una cançó, pues, aprenem a escriure, aprenem a fer paraules i muntem un Scrabble de les emocions. I no li està faltant èxit a la proposta. Al Raval, els CDs, els disquets o fins i tot les impressores tenen una segona oportunitat quan deixen de funcionar. Doncs mira, aquest d'aquí és un cub que vam fer amb una altra entitat, no? Amb la Fundació Social. L'educadora ens va dir que ella estava treballant el tema del reciclatge amb els seus nanos a nivell general i vam fer una activitat en la que teníem tot el de paraules que havien d'endreçar desordenades amb els diferents cubells contenidors que poden tindre aquestes paraules, no? El cubell groc, el cubell verd, el cubell a la deixalleria, hi havia també el cubell del rebuig. Això ho vam fer també amb un altre grup, amb la mateixa entitat que abans deia, no? La Fundació Social. Vam fer un rellotge perquè, bueno, mola, és molt xulo. I vaig dir, hosti, pues, anem a provar-ho. I, bueno, són rellotges curiosos que podem fer i simplement, pues, et permeten allargar la vida d'algun dels nostres productes TIC que han deixat de fer servir.
I no només s'aprofita el material, sinó que es promou l'educació i la consciència ambiental. Els més petits aprenen la importància de reciclar i de fer un consum responsable de tot allò que comprem. Aprovechar cosas viejas, por ejemplo, que tiene, por ejemplo, en collage, que es una forma de es una forma de plástica que se puede poner telas viejas y hacer un dibujo, se puede poner algo viejo o algo que no usemos. Es aprovechar los juegos, la comida. El taller de reciclatge no s'atura. Ja s'han pensat noves propostes, com ara fer clauers amb peces de teclat o un autèntic repte, construir un ventilador amb el ventilador d'un ordinador, un USB i una bobina de CDs.